Penso que depèn de com estigues de familiaritzada en l'idioma i també amb els sentiments dels quals tracta, no? Llavors, en este cas, a mi no em va resultar molt difícil perquè eren sentiments que me resultaven reconeixibles, no? Vull dir, este ser adolescent, este primer enamorament que no acabes de reconèixer, este sentir-te una mica diferent, no? Crec que els sentiments de tant de l'Ari com del Dante a mi em van resultar familiars i, per tant, no va ser l'aspecte més difícil de traduir, no? M'ha agradat moltíssim. Va ser una experiència molt bonica i bueno, és que a més a mi la novel·la em va encantar, ja que la primera vegada que la vaig llegir abans de traduir-la me va enganxar moltíssim i després la segona lectura encara em va agradar més. Llavors, m'ho vaig passar molt bé. Què sentia? Sentia pues, el que suposo que l'autor volia que sentís, que era emoció, nervis, frustració en certs moments en què veus que del llibre en què veus que no, que l'Ari pues, també se sent frustrat, no? I satisfacció quan aconseguia que sonés tan bé en català com sonava en anglès. Perquè este llibre té frases molt boniques en anglès i molt aconseguides i això pues, era un repte, no? Sí, claro, com és natural, pues, tots els referents que sortien, tots els llocs i bueno, hi ha alguna cosa més segur, vull dir, constantment quan traduïxes estàs fent recerques per a assegurar-te, no? Que estem parlant del mateix, el que posa el llibre i el que jo tinc al cap, sí, constantment. Jo us dic ara que no hauria canviat res perquè tinc un respecte escrupolós amb l'obra original de l'autor, no? Vull dir, no sóc jo ningú per a canviar absolutament res. Al contrari, vull dir, és un llibre que a mi, com a escriptora, m'ha ensenyat que si us fixeu, quan acaba, per exemple, quan acaba un capítol, acaba d'una manera molt lluminosa, molt bonica, no? Acaba com en alt, no sé com explicar-ho. Que les frases que estan al final del capítol te deixen pensant, te deixen com un bon sabor de boca, no? I clar, això és un repte. D'una banda, que sonessin igual de bé, que el capítol tingués, te deixes el mateix regust en català que en anglès. I després, com a escriptora, vaig pensar, mira, que bé ho ha fet, no? D'això he de prendre nota i d'això he de prendre per a quan ho faci jo, no? Quan jo vulgui escriure una novel·la, bueno, fixar-me com ho feia l'autor de Aristòtil i Dante i bueno, i prendre nota i per a poder millorar. Vull dir que, al contrari de canviar-li res, li robaria alguna cosa. Bueno, gràcies per haver-me convidat. Espero que us agradi tant com a mi la novel·la.